Si no, creu l'aigua. No sé si ho regis. A veure, ara no estem parlant. Ho veus? El mòbil està aquí, la veu. Com? No. Sentau-la còmode. Sí, ho explicarem aquí. Ho explicarem. S'ha de preparar això. Hola, bona nit. Si em sentiu, començarem aquesta xerrada formativa, en aquest cas en clau de comunitats energètiques. Seré breu en la presentació, perquè així tinguem temps de fer unes intervencions, les persones ponents puguin intervenir al màxim i també les persones participants pugueu fer preguntes a tots els ponents que avui ens acompanyen. Tenim amb nosaltres a Moisès Massanes, l'alcalde de l'Ajuntament de Saldes, que ens explicarà el tema d'una comunitat energètica amb l'objectiu de produir tota l'energia en el municipi. I, entre altres coses, també el que han treballat molt com a Ajuntament és la contractació de llum amb un proveïdor totalment d'energia renovable i altres exemples són els canvis de tot el municipi enllumenat LED per generar un estalvi importantíssim a nivell econòmic i també d'energia. Per altre costat tenim la Dolors Pons, que és l'alcaldessa de Viladamat, que estan treballant també en una comunitat energètica al municipi i que ja disposen des del 2017 d'instal·lacions de plaques fotovoltaiques de 8 quilowatts que el van finançar mitjançant un procés participatiu, de préstec participatiu amb els propis veïns del municipi, una experiència també molt innovadora. Un 10% de les cases del poble ja disposen d'instal·lacions fotovoltaiques per l'autoconsum i actualment estan treballant per fer aquesta comunitat energètica per arribar a uns 40 habitatges del municipi. I també tenim l'Andreu Rius, que és el president de l'Agrícola Sant Isidre, la cooperativa de la Fatarella, que també estan treballant en una cooperativa energètica per autoabastir-se la mateixa cooperativa, però també els seus socis i més endavant plantegen la possibilitat dels veïns i les veïnes del municipi que també puguin incorporar-se. Bé, aquesta xerrada l'hem organitzat avui la candidatura d'Unitat Popular per extendre la problemàtica que viu el nostre país arran de la crisi climàtica, de l'emergència climàtica que es va declarar aquí a Catalunya el 2019 i ens trobem en un moment complicat on la Generalitat, més enllà d'aprovar la llei del canvi climàtic el 2017, l'únic que ha fet des d'ençà fins ara és un decret llei, el 16/2019, que, com sabeu, ha portat molt de conflicte arreu dels municipis del nostre país perquè han aparegut centenars de macroprojectes eòlics o fotovoltaics que molt sovint darrere d'aquests projectes hi ha oligopolis i grans empreses energètiques, i no pas
com aquestes experiències que avui ens posaran aquí sobre la taula. I nosaltres estem treballant per posar sobre la taula un model diferenciat, un model apostant molt pel que deia, pel que diu la llei del canvi climàtic catalana, un model basat en la proximitat, on l'energia es produeixi molt a prop d'on es consumeix, sigui democràtica, que la gent en pugui participar i, evidentment, que no trinxi més el territori i apartar una mica tots aquests oligopolis del control energètic i tornar-lo en mans del poble. De fet, fa poc en el Parlament vam aprovar una proposta nostra per crear una energètica pública. De fet, amb la idea de desenvolupar un model de producció, transports i comercialització que volem pel futur, com més aviat millor, del nostre país. Mitjançant una transició energètica que sigui planificada, més justa, sostenible, distribuïda, participada i democratitzada, on la gent hi tingui molt a dir. Un model que no és el que ara mateix ens estan plantejant des del Govern de la Generalitat. I per això creiem tan important aquestes comunitats energètiques que avui ens explicaran, perquè és aquest el model energètic que volem, un model descentralitzat i autosuficient. Un model que ens permet avançar en la sobirania energètica des dels municipis, trencant amb aquests oligopolis elèctrics i fent del subministrament elèctric un dret garantit i assequible a tothom. Per tant, us deixo primer amb en Moisès i si voleu anar fent preguntes pel xat, quan acabin els 3 ponents, després també els hi farem arribar. Gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies en primer lloc per convidar-nos a explicar la nostra experiència que estem treballant de moment a Saldes. Diem de moment estem treballant perquè tenim una part feta i encara ens queda una part del camí per recórrer. Veig que no tinc habilitada compartir la pantalla i estava previst, jo tenia previst que la poguéssim compartir i tenim un document PowerPoint que hagués anat bastant bé, però vaja, bàsicament comentar-vos que la nostra situació dintre de Catalunya, per als que no tingueu massa clar, nosaltres estem a la part nord-oest del Berguedà, toquem a l'Alt Urgell i a la Cerdanya i som un municipi que per lo que serien les característiques del Berguedà són un municipi relativament gran. De fet, som el segon més gran del Berguedà, amb 66,6 quilòmetres quadrats d'extensió i està conformat per 3 parròquies, Sant Andreu de l'Espà, Sant Serni de Massaners i Sant Martí de Saldes. Entre Massaners i l'Espà hi ha uns 7 quilòmetres i nosaltres tenim el punt més alt del terme municipal de 2.507 metres i el punt més baix a 860 metres a la junta del riu Saldes amb el riu Gresolet. Per tant, vol dir que en 6 quilòmetres lineals tenim 1.637 metres de desnivell. Nosaltres estem situats entre muntanyes de més de 2.300 metres, entre la zona del Pedraforca i Cadí i la zona de la Serra d'Encilla, dels quals estem a dintre del Parc Natural Cadí-Moixeró i dintre del parc tenim el paratge natural d'interès nacional del Pedraforca. Aquest té 1.671 hectàrees, de les quals 1.352 pertanyen a Saldes i la resta a Gósol. A la banda sud tenim el paratge del Peiny de la Serra d'Encilla, Rasos de Peguera. Per tant, estem en un espai que tenim totes les limitacions, diguéssim, de protecció, totes les figures de protecció que podem trobar. També tenim una zona que és xarxa Natura 2000 i, per tant, tenim totes les figures de protecció. Malgrat tot, som un poble que hem tingut una gran mobilitat en el territori perquè a principis del segle XIX, a finals del segle XIX, principis del segle XX, vam tenir una gran activitat minera. De fet, va durar més de 100 anys, fins a l'any 2008. Aquestes
Aquestes explotacions mineres, evidentment, han modificat de manera important el paisatge. I, per tant, dintre d'aquest espai que volem protegir i venint d'on veníem, què vam fer? Intentar fer un projecte on el tema de l'eficiència energètica i l'autonomia energètica tingués una part molt important en el projecte de poble. La primera cosa que vam fer va ser un pla per reduir la despesa energètica municipal, lligada amb un projecte de cel nocturn de qualitat. El que vam fer va ser adequar totes les potències contractades a totes les instal·lacions municipals i a tot l'enllumenat públic. Vam fer una substitució de tot l'enllumenat públic que anava amb vapor de sodi i vapor de mercuri per LED ambre, amb qualificació ambiental E2. I no vam voler-ho fer només en un punt concret, sinó que vam voler-ho fer en tot el municipi. Per això vam parlar també amb la part privada perquè s'hi anessin adaptant. L'any 2014, perquè ser una idea, vam gastar 93.808 kWh i aquest any 2020 hem gastat 47.963. Hem passat de tenir 110 capçals d'enllumenat públic i ara en tenim 137. És a dir, tenim molta més enllumenat en zones que les teníem molt fosques i, en canvi, tenim una reducció d'un 52%. Això fa també una disminució d'emissions de CO2 molt important, que al final també és un valor que l'anàvem buscant. També vam fer un projecte d'equipar tots els equipaments municipals, substituir el gasoil per estella forestal, que procedeix de la fusta residual de la gestió dels nostres boscos municipals. Donem servei a l'edifici de l'Ajuntament complet, l'edifici, l'oficina de turisme i el pis, l'edifici de Cal Metge, l'antic edifici de Cal Metge, on tenim 2 pisos, i ara estem connectant al centre d'observació astronòmica. Després també tenim un parc en alçada on teníem un grup de 37 quilowatts, perquè ja no hi tenim el corrent, i ja l'hem canviat per un grup de 5 quilowatts i mig, que és el que estem gastant, i ara estem en un projecte de posar-hi plaques. Hem fet aquests passos que entenem que van en la direcció que volem per al nostre poble, però hem pensat que això no és suficient. I el que vam fer va ser crear un projecte de comunitat energètica local. Això ho vam fer amb 3 objectius. Primer, conscienciar els nostres veïns que el poder energètic del municipi el podríem canviar entre tots. Disposem d'eines per fer-ho i només ens cal la valentia d'intentar-ho. El segon objectiu era que amb el municipi teníem uns espais amb qualificació de sòl extractiu que eren herència d'unes antigues instal·lacions mineres tancades l'any 2008, que tenien una molt bona orientació i que eren de titularitat municipal i que ara eren un problema i que podríem convertir-les en una solució. I el tercer objectiu va ser proposar un model cooperatiu entre tots els interessats que volguessin adherir-se, on l'Ajuntament faria cessió d'aquests terrenys perquè els veïns poguessin ubicar les seves plaques. Per aquest projecte el que vam fer va ser, el primer de tot, iniciar el canvi de clau urbanística d'aquests terrenys que encara estaven en clau extractiva i, per tant, podrien ser un problema. Després, a l'agost del 2020 vam presentar als veïns el projecte, vam tenir un èxit sorprenent, de fet ja són més de 40 persones que s'han fet de la cooperativa energètica del Pedraforca i després, a partir del setembre, quan vam veure que la cosa tenia capacitat d'engrescar la gent del poble, vam començar a fer una reunió amb el director general d'Economia Social, amb el senyor Josep Vidal, la delegada del Govern a la Catalunya Central, el director de desenvolupament d'ARCA i les tècniques de l'Ateneu Cooperatiu. I a partir d'aquí vam començar a treballar. S'han fet moltes reunions amb ICAEN, amb enginyeries i tal, i finalment, el 12 de novembre del 2020, vam tenir la constitució oficial de la cooperativa. Ja tenim un equip de gestió i, per tant, ja s'ha redactat el règim intern i, per tant, ja està treballant. També vam aprovar, el mateix novembre del 2020, iniciar el canvi puntual de les normes subsidiàries per adequar els terrenys a la nova clau urbanística. Bé, ara ja tenim un punt de connexió, estem treballant amb la cooperativa ja per anar fent passos per poder fer la connexió. Mentrestant, hi ha molts problemes quan obres camí com nosaltres, que no hi ha res regulat perquè, de fet, les comunitats energètiques locals no està transposada encara la directiva europea
i, per tant, no està molt clar com s'ha de fer tot plegat, hem aconseguit que des de la Diputació de Barcelona un equip jurídic, que de fet s'ha anat posant al dia a base d'anar obrint camí amb nosaltres, doncs ara ens estigui assessorant per veure com hem de fer els darrers passos. Tenim ja un conveni amb una cooperativa de consum del País Valencià, concretament la cooperativa de Crevillent, a través d'Enercorp, que ells ja són una cooperativa que té més de 100 anys, que treballarem sota el seu paraigües per entrar a dintre de lo que és la compra-venda d'energia que necessites per poder fer la gestió diària amb els nostres cooperativistes. I amb aquest projecte de comunitat energètica local, el que volem és que en el nostre consum del municipi, que tenim 3 megawatts instal·lats, puguem tenir una autonomia energètica. En un primer moment farem una construcció d'una central de plaques solars fotovoltaiques en règim cooperatiu d'uns 500 quilowatts i tenim una segona fase on podríem anar a buscar una segona connexió de 1.500 quilowatts, o sigui, 1,5 megas. Ja seria una cosa important perquè estaríem parlant que podríem en hores punta anar a pràcticament el 80% de la potència consumida, que és, evidentment, un 60-65% de la potència instal·lada, i, per tant, ja estaríem parlant d'un projecte relativament important per a una cooperativa de poble com la nostra. Com volem que funcioni? Un cooperativista pot haver-hi de 2 tipus. Un que vulgui contractar-se i només comprar energia, o un altre que vulgui posar plaques en aquests espais que des de l'Ajuntament cedim perquè sigui, diguéssim, productor. Nosaltres hem comptat un període de retorn sense absolutament cap, diguéssim, ingrés que no sigui el propi de les plaques. No tenim en compte els preus d'avui, no tenim en compte que podem rebre ajudes, no tenim en compte que potser una serradora de la Mancomunitat de Municipis serà el principal client i, per tant, això es pot reduir, perquè el que pensem és que això no ha de ser un projecte on el període de retorn de la inversió sigui important. Això ha de ser un projecte de poble i un projecte d'eficiència energètica i un projecte d'intentar treballar en la direcció de canviar els hàbits i de ser amos de la nostra pròpia energia. Per tant, amb aquest projecte intentaré ser breu perquè així tots puguin explicar els seus projectes i tots puguem fer preguntes si cal. El que volem aconseguir és crear comunitat entre les persones del nostre municipi i dels pobles propers que creguin en el projecte. Empoderar-nos en la generació de la nostra energia. Decidir des del territori com volem que sigui el nostre futur energètic. Recuperar unes antigues instal·lacions que ara són un problema i convertir-les en un recurs. Aconseguir una eficiència en la instal·lació. El model de generació verda no ha d'estar renyit en buscar el màxim rendiment de les instal·lacions. Ens hem associat també a la MEP. Creiem que és molt important recuperar les xarxes de distribució. I aquest ha de ser un primer pas en un objectiu de tenir un poble sostenible energèticament i que els nostres veïns ens puguin acompanyar en el projecte. I, bàsicament, això seria tot el que nosaltres tenim previst i si després hi ha preguntes i les sabem, intentarem respondre-les. Gràcies. Gràcies, Moisès. Doncs ara, si teniu alguna consulta, alguna pregunta a fer amb Moisès, la podeu anar fent pel xat i al final els hi farem. Doncs ara, Dolors, si vols entrar. Gràcies. Ara, bones, és que no tenia permís per entrar. Gràcies, Moisès, gràcies, Dani. Nosaltres som un poble molt petit, no sé si coneixeu Viladamat, és a prop de l'Escala, a l'Alt Empordà. Som uns 460 habitants, hi ha 226 habitatges, 184 són en primera residència, hi ha 4 nuclis disseminats, és un poble petitíssim, és un micropoble, com en diem per aquí. Però ja des d'aquesta legislatura vam voler crear una regidoria de transició ecològica i transició energètica, perquè això ens interessava moltíssim,
com havia de ser el nostre poble i com havíem de consumir tots plegats. Vam fer ja un canvi de lluminària pública amb un pla anual de participació, vam canviar la lluminària de 6 carrers del nucli urbà, també vam canviar lluminària d'instal·lacions i edificis municipals, el camp de futbol, el local social, el parc infantil, a l'Ajuntament, a l'Ateneu. Més tard vam fer la instal·lació de plaques fotovoltaiques en teulades privades. Aquestes plaques fotovoltaiques vam fer una reunió on es podia fer la compra massiva i conjunta d'aquestes plaques fotovoltaiques i s'hi van acollir molta gent del poble. Des de l'Ajuntament el que fem és una bonificació del 100% de l'impost de construcció. De l'IBI no hi apliquem bonificació. Ens sembla molt més efectiu fer una bonificació directa en l'impost de construcció. També des de l'Ajuntament, el 2017, com deia també en Dani fa un moment, vam fer la instal·lació de plaques fotovoltaiques amb 3 quilowatts de potència. Aquest projecte es va finançar amb un préstec participatiu d'Ecrowd i va participar només les persones empadronades a Viladamat. També amb això vàrem conscienciar molt a la gent del poble. Vam veure que era necessari participar d'aquesta energia que hauria de ser pública en general i vàrem veure també la necessitat que també, inclús particularment, podien instal·lar a casa seva plaques fotovoltaiques. En aquell moment, el 2017, potser encara no pensàvem en el projecte que ara us presentarem, aquesta comunitat energètica local, però sí que potser va ser el primer pas. El 2018 vam comprar un vehicle elèctric per a ús municipal, és una furgoneta, la tenim connectada, naturalment, a les plaques de l'Ajuntament. I el 2020 hem fet una ampliació de plaques, ara tenim 8 quilowatts de potència, que els podrem ampliar fins a 13. Aquests 2 últims mesos, per exemple, han funcionat al 100% i estem a un 55% d'autoconsum generant excedents que estem estudiant algun sistema per aprofitar-los al màxim. Per exemple, per carregar el propi cotxe elèctric municipal o bé potser posant un punt de càrrega per cotxes elèctrics, tot i que a Viladamat en aquest moment només n'hi ha 2 de privats i el nostre municipal. Els habitatges que tenen instal·lades plaques fotovoltaiques a Viladamat, Déu-n'hi-do, és un 10% dels habitatges i cada vegada hi ha més interès en aquest tema. A part de les noves construccions, que ara últimament no sé què està passant, però hi ha un gran interès per comprar terrenys o habitatges a Viladamat. Possiblement la proximitat amb l'escala fa que molta gent estigui disposada a venir a viure i amb ganes de venir a viure a Viladamat. A l'escola, el 2019, tot i que el Departament d'Educació no hi estava gens a favor, vam instal·lar-hi 8 plaques fotovoltaiques sense el seu permís, 3 quilowatts. Durant el 2020, tenim dades del 2020, es va aprofitar un 35% d'autoconsum, que pensem que és moltíssim. A l'escola també hi fem el casal d'estiu i, per tant, això vol dir que la mainada que estan allà fent el casal d'estiu poden aprofitar l'aire condicionat, tot i que aquest any ha estat una mica desastre tot plegat per culpa de la pandèmia. També som membres de l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, perquè ens sembla que hem d'avançar cap a això, cap a la municipalització de les xarxes de distribució i som els municipis que hem d'impulsar tot això. Bé, nosaltres vam pensar que seria interessant crear una comunitat energètica local, però a diferència de Saldes, no ho hem pensat com una cooperativa, sinó que hem pensat que sigui el propi Ajuntament qui gestioni aquesta energia que pensem instal·lar en plaques fotovoltaiques a sobre del local social. Hi ha 4 fases per instal·lar aquesta comunitat energètica local i, de moment, intentarem a veure com aconseguim aquests diners. Ja sabeu que ara aquests fons del Next Generation són tan importants i a veure quan ens arriben, sobretot en els pobles petits, que ja sabeu que en els pobles de menys de 5.000 habitants ens hem de fer nosaltres mateixos els propis projectes perquè la Diputació no ens pot ajudar, cosa estranya també, però en fi, funciona així. Hi ha 4 fases per fer aquesta comunitat d'energia local amb l'interès que el màxim nombre de famílies del nostre poble s'hi pugui connectar. Com anirà? Doncs la primera fase instal·larem 102 mòduls que produiran 30 quilowatts i abastiran els equipaments municipals i entre 20 i 40 habitatges.
No són tots els habitatges que hi ha a Viladamat. Viladamat és molt petit i sabeu que la llei actual permet en un radi de 500 metres connectar-hi tots els habitatges que hi hagi des del punt central on hi ha aquests mòduls instal·lats. Com que és tan petit Viladamat, doncs aquests 500 metres abasten justament tot el nucli del que és Viladamat. Per tant, s'hi podran acollir moltíssimes persones, moltíssimes famílies que puguin connectar-se en aquesta font d'energia. Una segona fase és la integració d'un sistema d'emmagatzematge. Sabem que això a vegades no és prou favorable per temes també ecològics, perquè sabem d'on surten aquestes piles o aquestes bateries. Tenen un material que sembla ser que és bastant contaminant i, a més l'origen dels components d'aquestes bateries és bastant dubtós, d'on els treuen, el material d'on el treuen i qui fan treballar en aquelles mines d'on treuen aquest material. Bé, si és possible, algun dia ens interessaria, i potser amb alguns altres tipus de bateries, incrementar la potència amb 30 quilowatts més, 92 mòduls, i això faria que cobríssim part de l'escola que està molt a prop del local social. L'edifici de l'escola té una teulada que és planera i en aquesta teulada hi permet posar-hi moltes plaques fotovoltaiques que permetran, ajuntant l'energia que es produeix en el local social més la de l'escola, incrementaríem en 30 quilowatts i 92 mòduls. I, per tant, també incrementaríem poder arribar a més famílies si és que així ho desitgen. La quarta fase, l'Ajuntament també disposa d'una instal·lació fotovoltaica en modalitat d'autoconsum individual de 8 quilowatts nominals i amb la previsió d'ampliar-la en 5 quilowatts nominals més. En aquesta fase del pilot es proposa integrar la instal·lació fotovoltaica existent a l'Ajuntament dins la Comunitat Local d'Energia de Viladamat. Per tal de dur a terme aquesta actuació, seria necessari canviar la tipologia de connexió i modalitat d'autoconsum de la instal·lació en qüestió. És a dir, ara tindríem connectat el local social, l'escola i l'edifici de l'Ajuntament. I, per tant, incrementant les necessitats que pugui haver-hi en diferents habitatges i, igualment, el consum de tots els locals municipals i també de l'enllumenat públic. Això és una utopia, que esperem que això sigui realitat, esperant també que arribin aquests fons europeus. Què passarà amb els veïns que participin en aquesta comunitat energètica local? Doncs hauran d'abonar una taxa municipal anual en funció de quina és la seva necessitat. Per exemple, per 500 watts pic, en diuen, tècnicament, potser algú m'ho podrà explicar molt més bé, disculpeu-me si no m'expresso tècnicament prou bé, serien uns 51 euros i 92 euros per 1.000 watts pic. Això vol dir que hi hauria una instal·lació fotovoltaica de 38,76 quilowatts pic ubicada al local social del municipi. Què voldria dir això? Doncs que cada habitatge podria mesurar els seus consums i d'aquesta manera veuria què consumeix diàriament amb l'objectiu també de reduir el consum propi de cada habitatge i ser conscients que aquesta energia la pot aprofitar segurament un altre habitatge. És a dir, no perquè l'energia sigui més barata, podem abusar d'aquesta energia que ens està arribant gairebé gratuïtament i amb l'esforç de tothom. Segurament farà falta molta pedagogia i explicar molt bé als nostres veïns i veïnes quin és l'objectiu d'aquesta comunitat elèctrica i també la necessitat que cada vegada ens hi podem sumar més i tenir en compte si hi ha algunes famílies que puguin ser vulnerables i, per tant, serien les primeres a optar en aquesta connexió. Tot això, en lloc de gestionar-ho directament l'Ajuntament de Viladamat només té una secretària, no té més personal a l'oficina, no tenim tècnics, en tot cas hem de subcontractar. Tot això, aquesta gestió de la comunitat elèctrica, seria gestionada per una consultora externa. Ens ha ajudat a fer aquest projecte la Diputació de Girona a través d'una empresa que es diu Quilòmetre Zero, que possiblement alguns coneixeu. L'estalvi aproximat de les famílies, veïns i veïnes que hi participin, serien entre 100 i 200 euros anuals
comparant-ho amb el que ara mateix estan pagant en la seva factura Endesa o altres companyies distribuïdores, grans companyies, vaja, oligopolis. Tot i així, l'Ajuntament de Viladamat, en concurs públic, va obtenir el contracte amb Som Energia, segurament que també coneixeu, és una cooperativa ubicada a Girona, que ens assegura que el 100% de la seva energia prové de fonts renovables. Justament ara hem de tornar a refer aquest contracte, el contracte de lluminària, i esperem que no hagi de ser en cap de les empreses multinacionals i abusives. Gràcies a tots. Si teniu alguna pregunta, a la vostra disposició. Gràcies, Dolors. Si després hi ha preguntes, ja els farem arribar. Doncs ara passaríem la veu a l'Andreu Rius, de la comunitat de la cooperativa de la Fatarella. Gràcies. Sí, molt bones tardes a tots. Primer que res, agrair a la CUP el poder participar en la xerrada esta i felicitar el Moixés i a la Rosa pel treball que estan fent pels seus municipis. Crec que és molt i molt important la feina que estan fent. Bé, nosaltres la història és la següent. Som una agrícola Sant Isidre de la Fatarella, som una cooperativa rural i una cooperativa de pagesos. El món rural i l'agricultura està sent molt problemàtica i molt deprimida en tot el que està passant en l'abandonament dels pobles rurals. Les cooperatives hi formen part i passen per moments crítics. I nosaltres estem patint aquesta problemàtica. Una cooperativa agrícola de 60 socis, que el que ens proposem fa ara uns 3 anys és intentar donar la volta a la situació. I us explico una mica com funcionen les cooperatives agrícoles. Les cooperatives agrícoles funcionem que treballem a resultes. Nosaltres produïm un producte, l'elaborem, el venem i quan l'hem venut és a final d'any que ens repartim si hi ha beneficis, beneficis, i si no hi ha beneficis, les pèrdues també les tenim que assumir. Clar, això tal com està tot, se fa complicat. I el que trobem nosaltres és que estem aguantant les cooperatives dels petits pobles oferint un servei a la població, oferint serveis de tota classe de tipus. Començant per gasoils, per subministrar gasoils, per tindre una botiga per poder subministrar menjar a la gent i anar continuant. I a partir d'aquí ens donem compte que tenim una oportunitat. Tenim una oportunitat com a cooperativa i dic que tenim una oportunitat perquè al món rural hi ha molt poquetes empreses que puguin ser capaces per elles mateixes de produir riquesa al mateix territori i al seu mateix poble. I ens permet funcionar com una empresa. Un moment que no. Se sent ara? Sí. Hem sigut capaços de recuperar un vi que feia 40 anys, com us estava dient, i penseu que la Terra Alta és una comarca emblemàtica en garnatges. Ja que fem l'aposta per recuperar coses i per fer iniciatives, ens veiem capaços de fer una altra encara de més gran. Per què no? Per què no podem ser capaços de fer llum pels nostres socis? I aquí comença tot. Ens marquem 3 objectius, 3 objectius relacionats amb l'estalvi energètic. El primer és l'autoconsum, l'estalviam els diners que paguem a la llum i ho fem instal·lant
plaques solars ja a les nostres teulades. Això ens està funcionant ja fa 2 mesos i l'estalvi és pràcticament del 80%. El segon punt, ens plantegem crear la comunitat energètica pels nostres socis. Això com a cooperativa ja ho som, ja som una comunitat. Legalment ja ens permet poder participar de tot això i comencem a treballar. Fa un any que estem treballant en el tema de la comunitat, ho tenim molt avançat, tenim l'empresa que ens farà la instal·lació. Hem aconseguit que l'instal·lador sigui d'aquí del poble, en principi serà d'aquí del poble, i el tercer punt també és el que ens plantegem és volta funciona la comunitat energètica als socis, és engrandir-la i proposar-ho per tot el poble. Legalment estem dintre dels paràmetres de la normativa i estem intentant tirar endavant. Ens hem oferit nosaltres a participar en el projecte, és a dir, nosaltres volem invertir com a pagesos, volem invertir en que es faci l'obra, ho fem totalment al revés. Tenim gasto de llum, tenim oportunitat de poder rebre subvencions, tant de plans operatius com de Next Generation, contactem a les empreses i ho fem al revés de tot el que ha estat passant fins ara en aquestes terres de les Terres de l'Ebre. Fins ara les empreses han vingut a especular i a explotar el nostre territori i nosaltres ho fem al revés. Nosaltres diem, no, el que volem explotar som nosaltres. Com que volem explotar nosaltres us proposam mirar de fer això. I en això estem, Ens plantegem que els beneficis els rep la mateixa cooperativa, això ens pot incrementar i ens pot ajudar a que els nostres productes se revaloritzen, creiem que es poden revaloritzar, apostam també perquè hi hagi llocs de treball al mateix municipi i a la mateixa cooperativa i, més que res, és donar la volta i crear economia local. Si les cooperatives dels pobles són capaces de fer això, els pobles poden aguantar. Poden continuar sobrevisquent. Nosaltres no ens desenxufam de la red, això tindríem l'estalvi energètic durant el dia. Ens han plantejat fer un parc solar, però és molt més complicat. De moment comencem en això. Ho tindrem les plaques solars de les teulades. Si ens fa falta alguna altra teulada, la llogarem. La intenció és, ens farà falta molt poqueta cosa, però si ens convé el que sigui, ho llogarem. I estem en això. Pensam que és la manera de poder donar un altre servei que és necessari, que és un gasto que ens podem estalviar molts diners. I la intenció ha sigut aquesta des del primer moment. És curiós que sigui una cooperativa agrícola, però aquí pot entrar tothom. I jo animo a que les cooperatives dels altres pobles que s'ho plantegen. Per què no? És un servei més. No sé, si hi ha alguna pregunta o potser vol que aclareixi alguna més, però el tema és este. Doncs gràcies, Andreu. Si ara hi ha preguntes que ja han començat a arribar i de fet en Moisès ja ha començat a contestar, veig. El que pregunten és, en Carmelo, pregunta quin tipus de cooperativa s'ha constituït a Saldes i a Viladamat, de consumidors. I, si voleu, Moisès, primer que si vols contestar, i ja empalmar amb la següent que va directament cap a tu, que diu quina solució d'emmagatzematge d'excedents heu optat. Bé, això si haguéssim pogut projectar el PowerPoint, allà teníem una de les fotos que estava explicat i no ho he dit perquè és una mica complicat. A veure, nosaltres estem a més de 500 metres del nucli de consum i, a més, a part de la dispersió, tenim 3 nuclis i 127 cases disseminades al poble. Per tant, quan des de l'Ajuntament optem
per aquesta opció era perquè tothom tingués oportunitat. La gent que viu al Soler, la gent que viu a l'Obaga, la gent que està a prop del punt de consum i la gent que està lluny. Per tant, el que hem fet és una cooperativa de consum. Es posarà un espai municipal on la gent podrà posar les seves pròpies plaques, però sempre haurem de passar per la distribuïdora. Per tant, nosaltres el que farem serà generar durant un nombre d'hores un nombre de quilowatts i a casa podrem, com amb Som Energia, per exemple, vincular un o dos comptadors en aquestes hores de generació que tinguis. Aleshores, per una banda, tu hauràs generat un nombre de quilowatts a un preu i hauràs gastat amb els teus comptadors un nombre de quilowatts, evidentment, a preu de mercat. Aleshores, el que es farà és una resta i, per tant, tu acabaràs pagant la part que toqui. Evidentment, com que hi ha impostos i diferències de preu, això sempre hauràs de pagar, però tindràs un estalvi i seràs, diguéssim, responsable de la teva generació. Què passa? Que això també ens evita que hi hagi especulacions, perquè no pugui venir algú i comprar mig parc, de manera que llavors seria un altre oligopoli a petita escala. El que volem és que tothom hi tingui dret. Per què hem pactat amb ENERCOP, o bé, no hem signat res, però per què ENERCOP ens funciona o s'adapta millor que Som Energia? La nostra primera conversa, de fet, va ser amb Som Energia. El nostre projecte per Som Energia era una mica petit i no els hi va acabar d'encaixar i després, pel sistema de facturació que té, Som Energia no ens permet treballar amb el nostre NIF ni ens permet treballar amb el nostre nom. I el paraigües que ens dona no és tan complet com el de la cooperativa de Crevillent, que és una cooperativa que està molt més formada. Llavors nosaltres seríem, com a cooperativa energètica del Pedraforca, satèl·lit d'ells. Els nostres camps de generació serien, diguéssim, dels nostres cooperativistes, però treballaríem amb el seu paraigües, entraríem al pool d'energia com una cooperativa més de les que ja té la cooperativa de Crevillent i ens farien la comercialització i les factures amb el nostre nom. Els nostres cooperativistes seria com si treballessin directament sota el paraigües de la nostra cooperativa. I una mica és aquesta el paraigües. En la segona fase, el model de negocis s'incrementa molt perquè el parc que poguéssim muntar sí que està a menys de 500 metres del nucli de Saldes. Per tant, podríem vendre ja molta més energia als nostres propis cooperativistes a preu de finalista. Per tant, el retorn de la inversió seria més ràpid. Però, com repeteixo, quan un es va comprar un cotxe, no pensa en quins anys d'inversió tindré de la recuperació del capital invertit. En les plaques nosaltres entenem que no ha de ser aquest el model, sinó que ha de ser el posar unes plaques que et permetin ser amo de la teva pròpia generació d'energia. I crec que he contestat fins i tot una pregunta que deia ara de per què no Som Energia, que de fet era la nostra primera opció i de fet ens van tractar molt amablement i ens van assessorar molt. I estem molt agraïts també. Per tant, Moisès, entenem que el tema d'emmagatzemar pel tema del consum nocturn, això no està planificat, no? No, perquè nosaltres el que farem serà, diguéssim, a diferència de Viladamat, que és un projecte molt interessant, nosaltres, com que tenim molta dispersió, això ens complica molt la vida i vam buscar un model en què des d'una casa que tenim molt a tocar a Vallcebre fins a una altra casa que tenim molt a tocar a Gósol, que hi ha quasi bé 16 quilòmetres en línia recta, però que són del nostre municipi, tinguessin les mateixes oportunitats que qualsevol altre veí. I el model que ens va semblar que era més, diguéssim, que englobava a més veïns, era el model cooperatiu en què tothom tinguéssim les mateixes oportunitats per aquest fet. Però hi haurien d'altres models que encaixarien.
Gràcies. I Dolors, com has contestat, oi? A vosaltres no és una cooperativa, sinó que és una comunitat energètica municipal, no? Amb la participació veïnal. Exacte. Nosaltres, quan tinguem ja l'aprovació d'aquest projecte, el que farem és, primer de tot, convocar tots els veïns i veïnes del poble i els hi plantejarem la nostra intenció i la nostra manera de gestionar. Com serà? Doncs si, per exemple, hi ha més famílies que estan interessades en la connexió en aquesta font d'energia, haurem de fer un sorteig. Però com ho farem el sorteig? Doncs potser en funció de nivells entre cometes, de famílies, és a dir, procurant que les famílies més vulnerables tinguin preferència abans que les famílies que poden permetre's un altre tipus de contracte. De tota manera, el que pensem és que no hi ha d'haver que per sempre aquestes 40 famílies siguin les úniques que se'n puguin aprofitar d'aquesta font d'energia, sinó que, i això ho hem d'acabar d'estudiar, que temporalment, per exemple, cada 2 o 3 anys, es puguin anar renovant quines són les famílies interessades i puguin estar connectades en aquesta font d'energia. És a dir, que no se'n beneficien només sempre les 20 o 40 famílies, sinó que aquestes famílies es puguin anar regenerant. Naturalment, sempre amb la participació de la gent i que podríem fer, per tot això ho hem d'acabar de perfilar, insisteixo. Podríem fer assemblees de poble per veure, potser hi ha persones que tenen altres punts de vista o altres interessos o altres formes de veure-ho o altres propostes que podrien variar-ho. Però insisteixo que nosaltres només tenim una secretària, no tenim cap tècnic, només tenim 2 agutzils i per tant nosaltres encarregaríem tota la feina de la gestió quan a saber com controlar els comptadors, quina és l'energia que es gasta i de més, ho encarregaríem a una empresa externa. Molt bé. I referent a l'equip de gestió, quanta gent està contractada i treballa? Ens pregunta en Carmelo. A l'equip de gestió. No sé ben bé a què es refereix. De Saldes, perdona. Doncs t'ho pregunta tu, Moisès. No, nosaltres no treballa ningú. Nosaltres som més petits que Viladomat. Nosaltres, de fet, ara som 301 habitants i, per tant, no. Nosaltres, des de l'Ajuntament, per això el que vam fer va ser fer una presentació del nostre projecte. Per nosaltres hagués estat el més fàcil que una empresa hagués posat les plaques en aquest espai i ens hagués pagat un lloguer. Però el que hagués estat més fàcil vam pensar que no era el més òptim per fer comunitat a dintre del poble. I, per tant, el que vam fer va ser treballar un projecte que pogués ampliar el màxim de gent del poble possible i en la constitució de la cooperativa el que hem fet és un nucli de treball on hi ha gent que tenen diverses especialitats, hi ha enginyers, hi ha economistes, hi ha un jurista, que són els que un cop creada la cooperativa doncs són la direcció de la cooperativa. Hi ha una presidència, una secretaria, com a totes les cooperatives. I ells estan cuidant de moure tot aquest tema. I des de l'Ajuntament l'únic que fem és acompanyar. I, per tant, no tenim ningú de gestió. I el fet de treballar sota el paraigües d'Enercop o de Som Energia o tal és que no haurem de tenir una empresa externa que ens assessori, sinó que ja tindrem el paraigües d'una cooperativa que ja fa una feina com la nostra i que serà la que ens farà de paraigües o d'empresa. Gràcies, Moisès. Bé, la pregunta de la Dolors, si veig que ja l'has contestat, si de cas per l'Andreu, de la Fatarella, que ens pregunten quin paper hi ha jugat l'Ajuntament en el vostre projecte i si heu plantejat que s'hi pugui sumar. De moment no ha participat en res l'Ajuntament de la Fatarella. El que nosaltres esperem que quan se planteja de cara a fer el poble, doncs clar, l'Ajuntament hi tindria que participar. I després ens pregunten, el Dolors, el tema aquest de quins problemes va posar el departament per posar la instal·lació fotovoltaica a l'escola. La veu. Hola. Sí, en aquell moment, quan varen construir el nostre edifici,
Doncs vàrem posar les plaques fotovoltaiques sense demanar permís al Departament d'Educació, perquè sabíem que si demanàvem permís ens dirien que no. El que vam fer directament és instal·lar les plaques fotovoltaiques. I quan varen venir els tècnics a veure-ho ja estaven instal·lades. Ara veig que en Dani ha apuntat aquí que en aquest moment ja no posa problemes per fer això. Penseu que a la nostra escola, que ens la varen declarar, encara no ens l'han entregada, vaja, ens la varen fer el 2019-20, doncs tenim caldera de gasoil. Perfecte. I creieu que les comunitats energètiques són exportables a pobles més grans o ciutats petites com de 25.000 habitants i on la pressió urbanística és molt més gran? Sí. Jo, del que ha dit de l'Ajuntament amb el tema de la cooperativa La Fatarella, nosaltres ara, com que ens estan acompanyant els juristes de la Diputació, nosaltres teníem sempre previst que l'Ajuntament fos un membre més de la cooperativa, que no estigués amb veu i vot, com un cooperativista més, però només amb una condició, que no tingués mai la presidència, però que estigués a la Junta Rectora, de manera que sempre hi hagués una relació. Sembla ser que si l'Ajuntament és cooperativista ha de ser el propietari del 51% de la cooperativa, segons ens deien l'últim dia els juristes de la Diputació, i això complica molt el tema. I, per tant, ara ja estem buscant una manera diferent de que la relació Ajuntament-cooperativa per la cessió dels terrenys sigui viable. És a dir, a vegades el fet que l'Ajuntament estigui com a tal a dintre d'un projecte cooperatiu i que sigui molt, diguéssim, participat per molta gent, pot ser més un problema que una solució. En el nostre cas, ara el que ens estem plantejant és com, des de l'Ajuntament, podem fer la cessió d'aquest espai a la cooperativa sense tenir que fer un concurs públic, perquè només faltaria que haguéssim de fer un concurs públic, tinguéssim preparada una cooperativa de consum a Saldes i que en el concurs públic guanyés una empresa de fora a l'espai. Per tant, estan dient-nos que no hi ha d'haver problema per poder fer una cessió en aquesta cooperativa i que el model segurament hauria d'anar per aquí. Per tant, estem treballant amb això de l'Estel en un terreny molt poc, que no hi ha encara, diguéssim, tota la regulació jurídica preparada i pot ser que haguem d'anar ajustant a mesura que anem caminant. Perfecte. Doncs, referent a aquesta última pregunta dels 25.000 habitants, sí que ja hi comencen a haver municipis de diferents tamanys que estan treballant en comunitats energètiques. Potser no de 25.000, però de 5.000 cap amunt, 5.000, 6.000, ja comencem a trobar exemples i de ben segur aquest model s'anirà exportant també a aquestes ciutats petites de 25.000. És a dir, és un model exportable si hi ha voluntat política al final dels ajuntaments i, evidentment, amb la complicitat de veïns i veïnes, cooperatives, com hem vist aquí, i el fet de ser més o menys habitants no ha de suposar un problema per poder tirar endavant tots aquests projectes, i més tenint en compte que realment els estudis del propi ICAEN el que ens diuen, ens parlen que es podria arribar a generar un 30, depèn de l'estudi, entre un 30 i un 40% de l'energia que necessitem a través de les teulades o dels equipaments públics, empreses, etc. Per tant, és un model que s'haurà de treballar i molt perquè com més teulades omplim, menys macroprojectes podran presentar i dir-nos que són necessaris perquè si no no tenim suficient energia. Ara ens pregunten, en Moisès, que a València Ciutat també ho estan treballant un parell de barris i que vosaltres de Saldes també contemplàveu de fer una minicentral hidroelèctrica municipal? Moisès?
Vale, perdoneu, és que havia parat el micro perquè m'estaven parlant i ara no podia. Sí, nosaltres de fet tenim un projecte que va més enllà de només plaques fotovoltaiques. Per què? Perquè entenem que és un model que té molta importància en el que és el pool de generació, però que no és suficient. I, per tant, nosaltres estem treballant en un projecte on tenim 2 rius que havien tingut antics molins i que hi havia hagut activitat i estem treballant en fer un projecte global on hi entressin, tot i ser parc natural, PEIN, xarxa Natura 2000 i totes les figures de protecció ambiental i de fauna que ens podem imaginar, perquè tenim algunes espècies de fauna i de flora autòctones que estan protegides, doncs recuperar aquests antics molins com a centrals o minicentrals de generació i que poguessin també fer algun tipus d'aerogeneració, però amb molins sense aspes, que ja hi ha estudis i alguns projectes pilots que van per aquí. I nosaltres teníem la idea de fer un projecte amb la Universitat Politècnica de Catalunya on es pogués fer una vall com Saldes, on tenim bastant terreny i cases disseminades, doncs fer un model que, en cas de que fos necessari, pogués treballar a milla, que no seria el cas, perquè és evident que has d'estar connectat a xarxa. Però estem treballant en un projecte que engloba diferents formes de generació elèctrica, el que passa que això està més verd i es pot explicar, però encara no deixa de ser un projecte, no és res més. Gràcies, Moisès. Bé, doncs veig que no hi ha més preguntes. En tot cas, les respostes, o si necessiteu el seu contacte per poder treballar les comunitats energètiques als vostres municipis, us faríem arribar la informació, donar-vos als 3 ponents, a la Dolors, en Moisès i a l'Andreu, les gràcies per haver participat en aquesta primera xerrada formativa i esperem que aquest model s'escampi arreu dels pobles i ciutats de Catalunya en un moment molt necessari per donar una alternativa real a aquests macroprojectes que ens volen imposar. Gràcies i bona nit. Bona nit a vosaltres. Gràcies. Adéu. Adéu. Has tancat? El meu pare tenia tot el puix.